L'Ajuntament de Viladecans posa a disposició de les escoles de la ciutat una nova eina d'aprenentatge a les primeres etapes educatives anomenada Carendón. El Carendón es connecta a un ordinador i permet treballar de forma senzilla i entenedora amb figures tridimensionals els conceptes de forma, color i gruix. També es pot fer servir en altres activitats, com ara reconèixer imatges, paraules, lletres o fer frases, encara que els nens no sàpiguen llegir, ja que no cal utilitzar ni el ratolí ni el teclat de l'ordinador. El Carendón aviat serà present a les aules dels cicles d'infantil de les escoles de Viladecans.